I ara vindrà la d'això. Si ja el grup de danses madalaneres, que per favor, me podeu portar la xuleta? Gràcies, gràcies de l'ofici del directo. És el problema. Menos mal que el retratista d'això després retallen, saps? Menos mal. Vale, tot es soluciona en esta vida menos la mort, diuen. Així que... Vale, a tots vostès el grup de danses madalaneres de Santa Madalena. El grup de danses madalaneres naix l'any 2004 amb l'objectiu de recuperar els balls i les melodies que els veïns de Santa Madalena ballaven antigament. La seva primera actuació fou a les festes patronals d'aquell any. Un reduït grup va començar a assajar gràcies a l'ensenyament de les professores Vero, Maria José, Mari Carmen i Laura d'Alcalà. Des d'aleshores i fins a l'actualitat, el que fou un grup xicotet ha anat creixent fins a conformar l'actual família. Unes 14 persones són les que li donen vida al grup de danses, mentre que altres 14 formen part de l'escola infantil. En l'actualitat, Rodolf Pazos Fabregat, de Torreblanca, és l'encarregat de mostrar dos alumnes tant dos grups les tres patrimoni dansaires que tenim a la Comunitat Valenciana. El grup de danses madalaneres, per un altre costat, és l'encarregat de presentar a Santa Madalena la cabalgata del pregó de Castelló. També realitza nombroses actuacions com ara a Sant Antoni, a Nadal o a les festes patronals. I per supost també realitza sempre que pot tot tipus de trobades. La inquietud del grup va també més enllà de les danses i per això, amb molt d'esforç, ha aconseguit recuperar la jota madalenera gràcies als coneixements musicals de Joan Carlos Cheto i la sabidoria dels majors dels pobles, que encara se'n recordaven de com ens ballava antigament. Aquesta tarda, els membres del grup infantil de danses madalaneres ens ballaran l'Arenilla de Benefigo. Així que a ballar-la bé, que ara tindrem a on comparar, eh? Fa un moment que l'han vist, ara va trobar a veure si no balla millor, va. A tots vosaltres, l'Arenilla de Benefigo. És que la tecnologia no és per altres, saps? Nosaltres, guitarreta, una pica a la pata i se nota però dona igual, però no falla res d'això. Algú toca la cançó que no toca, a vegades també passa això, de tocar la cançó que no toca, estem tots tocant un i un altre va per lliure. Ja! I què passa aquí? Bueno, a tots vostès, la de Nilla de Benafigo. Espera, encara ho tindré que tararé jo, eh? Espera. Cuidado. Em va ficar nerviosos els bailarins. Sí, no? Pues tocarà de prendre quatre xistes per a ser còlides, per a aquest moment. Bueno, una miqueta de paciència, tranquil·letes, vale? No va? Diuen que no ho dic? No ho dic? Senyora, no ho dic? Canteu-la! Espera. Thank you.
Disculpes, perquè la tecnologia és la tecnologia. Vale, tots volem digitals, tot això, però o va o no va. Entonces li han ficat el disquet i ha dit que patatia que no vull llegir. I no l'ha llegit. I gràcies a que coincidixen en diverses cançons en els de Benicarló, pues aprofitem la gravació de Benicarló. I per desgràcia no podran ballar el Tedero de Segol ni la Jota Madalenera. Vale, perquè per motius tècnics. I farem les arromangades de Llucena. Vale, perquè també la tenim ahí la gravació. I bueno, trampejarem així. Està mal. De berenar a berenar el mateix, ja que heu treballat la meitat, tranquil. Vale. Vale, tots vostès, si Déu vol, les arromangades de Llucena. Thank you.
amigo, pa' que no digan. Anem a fer una prova i no se'n vagin els balladors, perquè en un principi no tenim que ballar, però potser fan ahir algun trucatge o alguna cosa que els fallos tècnics se poden solucionar a vegades. Estan fent proves i si estan en gravació podran ballar el tebeo de sogor. J. Madalenera, si Déu vol, i no mos plou, i tot mirant cap amunt. Dic que no plou i tot mirant cap amunt, no plourà avui. No mos ha plogut cap any, eh? Veredant un dia i caien gotes, però plourà no mos ha plogut cap any, a veure si... Vale, tots vostès, la J. Madalenera. Thank you.
I un aplaudiment ben gros pel Xicón este, el padrí de la colla, que és raro veure, però bueno, el ball és per tots. Bona, somen, i per tots. Però és tot, és tot. Així que suposo que tot el grup pot dir el mateix. Si algú vol aprendre a ballar, a tocar instruments, mai és tard. Jo vaig començar als 40 anys. I mira, encara estic en primer de part. Bueno, que això, que les escoles dels grups folclòrics estem oberts a tots els que vulguin aprendre a ballar. Els xiquets és bonic que ballen i que coneguen la història dels balls antics. La gent diu, els cabarets sempre fan el mateix. Els grups d'estos sempre fan jotes. No. Ja ho heu vist que han fet seguidilles, jotes, minuets, i cada...